Dins de la Setmana Europea de la Prevenció de Residus, a la Rambla de les Bòbiles s'ha celebrat l'11a edició del Mercat d'Intercanvi. Doncs aquí tenim un punt informatiu de la prevenció de residus que va lligat amb el Mercat d'Intercanvi Segona Mà, que una vegada més és la 11a edició ja que celebrem aquí a Martorell. El primer dia que comença la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. Ens hem sumat en aquesta iniciativa europea amb el mercat obert a tothom i, a més, amb un joc que estem oferint aquí des del punt informatiu. Durant el matí d'avui, una cinquantena de parades han estat presents per a un públic nombrós, interessats en trobar roba, objectes o llibres, entre d'altres, de segona mà. La intenció d'aquest mercat era... És una manera també d'ensenyar a la gent que hi ha moltes coses dels que tenim a casa que se'ls pot donar una segona vida, una segona oportunitat, no? Jo crec que és molt important aquest tipus d'activitats que s'organitzen i que anem potenciant cada any des d'aquest cas, des de la regidoria de Medi Ambient, perquè la gent sigui conscient i tingui consciència de que quan una cosa a casa ja no la podem servir o la tenim allà aparcada, doncs en comptes de llançar-la segurament hi ha algú que li pot donar una altra utilitat. A més, des de la regidoria de Medi Ambient s'ha instal·lat una carpa d'informació per explicar als visitants algunes de les maneres per reduir residus, reciclar, mostrar comerços de segona mà de la ciutat o apropar els més petits a tots els elements que té la ciutat per reciclar a través d'un puzzle gegant. Des de Medi Ambient recorden que és molt important portar a terme les 3 R's: reduir, reutilitzar i reciclar. Una alternativa que ens agradaria molt que utilitzessin totes les famílies a l'hora de posar els esmorzars als seus fills i els berenars cada tarda que van al col·le seria embolicar l'entrepà amb un embolcall per entrepà. Ja Boc and Roll seria la marca, però bueno, hi ha moltes, es pot fer fins i tot de forma casolana, la copa menstrual, per estalviar-nos els milers i milers de compreses que totes les dones en edat fèrtil generem al llarg de la nostra vida. Es poden reutilitzar durant 10 anys i no generes ni un residu, funciona la mar de bé. Les bossetes aquestes transparents on posem la fruita o així, no hi pensem i que també té una alternativa reutilitzable. Tenim aquí també una malla de cotó que tu també la portes, serveix per omplir allò que estàs comprant a granel, pesar-ho i emportar-t'ho a casa. La Setmana Europea de la Prevenció de Residus farà la cloent del proper 24 de novembre.